Abans del 31 de desembre de l'any 2024, tots els ens locals han de tenir implementada la recollida selectiva de residus tèxtils. Per tal d'integrar-la al sistema actual, el Consell Comarcal del Berguedà va aprovar al ple d'ahir el nou Pla de Prevenció de Residus pel període 2023-2030. El document es renova cada 6 anys i recull les noves regulacions i com integrar-les al sistema. Es preveu una dotació de 250.000 euros pel seu desenvolupament. El pla ha passat ara a exposició pública. L'oposició va votar-hi a favor, tot i que troben a faltar mesures de prevenció. Nosaltres ja estem treballant amb la recollida del tèxtil perquè sabem que serà un dels nous residus urbans que ens ve sí o sí per llei recollir. Per tant, ja fa uns mesos que s'està treballant, s'està intentant doncs, parlar amb una empresa per muntar la recollida, que serà una de les fraccions més, com pot ser l'orgànica, el vidre o qualsevol residu urbà. Sí, sí. El que passa que, lògicament, al ser una fracció nova, se sobreentén que, clar, aquí s'hauran d'esmerçar més esforços que no pas a les quines estem més habituats. Uh-huh. No tothom, desgraciadament, no tothom tira el tèxtil a la fracció corresponent, tot i que hi ha contenidors, no. I, lògicament, com crec que això és una valoració, es pot estar d'acord o no, crec que sí que és veritat que s'haurien d'haver indicat potser més mesures de prevenció en aquest sentit. El ple també va aprovar per unanimitat la moció per reclamar la inclusió del Berguedà, Ripollès i Garrotxa en els descomptes del transport públic, la T-Jove i la T-Mobilitat. El text, defensat pel conseller comarcal de Transport i Mobilitat, Abel García, recull també la demanda d'augment de freqüències cap a les universitats de Vic i Girona i cap a Barcelona i l'arribada del tren al Berguedà. Vist que el Berguedà no s'incloia dins d'aquestes 6 zones i passava a formar part d'una setena, amb el Ripollès, la Garrotxa i, per tant, als joves berguedans no els hi servia la nova T-Jove per moure's entre la comarca i l'àrea metropolitana de Barcelona, un cop matitzades aquestes declaracions i vista la intenció d'incloure els joves del Berguedà en aquesta targeta T-Jove, això és un dels punts que li van aportar, el ple del Consell Comarcal acorda sol·licitar al Govern de la Generalitat de Catalunya la inclusió en el termini més ràpid possible del Berguedà perquè els seus ciutadans siguin beneficiaris d'aquestes bonificacions, millorar, que aquesta també és una aportació, el servei de comunicacions intercomarcals, incloure aquests desplaçaments més enllà de l'àrea metropolitana de Barcelona en aquesta tarifa. Aquí cal dir que nosaltres ja hem fet una petició formal per també, igual que tenim un bus que fa el servei fins a Universitat Autònoma, el servei fins a la Universitat de Vic. Tenim peticions i per això també ho hem demanat que portin a Girona, que puguin donar el servei a Girona. Això està sol·licitat des de fa uns mesos. I un punt important i que també hi estem d'acord és posar de manifest la necessitat de l'arribada del ferrocarril a la comarca i que es facin els passos efectius en aquest sentit. El ple del Consell Comarcal també va aprovar una moció per sol·licitar més finançament per l'ENS i les bases reguladores del primer programa de canguratge a domicili del Berguedà.